Les biblioteques han estat sempre el temple dels llibres, un espai on poder trobar centenars d'històries, viatjar tot passant pàgines i conèixer coses noves a través de les paraules. Aquests espais tenen fins i tot un dia internacional per reivindicar la seva importància, un dia que també serveix per recordar com les biblioteques s'han anat transformant i que tenen múltiples usos. Alguns usuaris encara les fan servir habitualment per la seva funció principal, la del préstec de llibres. Sí, m'agrada molt, perquè n'hi ha llibres que els utilitzes una vegada i no cal comprar-los, perquè ja tens força varietat. D'altres, en canvi, ja fa temps que no hi van. L'havia fet servir, la feia servir bàsicament per anar a l'ordinador, perquè jo no tinc ordinador a casa, i també havia agafat algun llibre. Alguns, fins i tot, són tan amants dels llibres que tenen una biblioteca pròpia a casa seva. Jo no acostumo a anar a la biblioteca perquè tinc a casa meva una biblioteca que per donar i regalar. Les biblioteques també acullen a desenes d'infants que hi van amb les seves famílies per llegir contes i gaudir de les activitats que ofereixen. Sobretot ara hi anem a mus infantil a buscar contes, a poder estar una estona a la biblioteca i crear l'hàbit de lectura, d'anar-los a mirar, i ens apuntem també a alguna sessió menuda d'aquestes per poder fer en família així. Però cada cop més les biblioteques són espais amb altres usos fora dels llibres. Un dels principals és que funcionen com a sales d'estudi, on el silenci i la concentració en són els protagonistes. Sempre vinc per tema exàmens a la universitat, perquè trobo que les biblioteques és un lloc on com tots tenim el mateix objectiu i on em puc concentrar més, perquè si no a casa no, és que no rendeixo igual que aquí. Amb tot, les biblioteques demostren que, tot i el pas del temps, continuen sent un punt important de cultura, coneixement i també de trobada. I només per això ja són mereixedores de tenir el seu propi dia.